Hola, nens i nenes! Avui estem aquí per preparar-vos una recepta de cuina, La macedònia de fruites! Primer de tot, us direm quins són els ingredients per fer la macedònia de fruita. Una poma, una magrana, taronja, mandarina i una pera. i els estris que necessitarem són un bol, com aquest, un ganivet per pelar la fruita, un altre bol per les peles de la fruita, un espremador per esprémer la taronja i una cullera, com aquesta. Els gots, Mercè, també els necessitarem? Mireu, en aquests dos gots posarem la fruita que tallarem a trossets aquí dins per després poder-la menjar. Ens quedarà boníssima. Comencem! Amb els passos. Vinga, Vinga. primer pas. El primer pas serà tallar tota la fruita. Entre la Mercè i jo anirem tallant. Vinga, comencem. Jo començaré amb la pera. Vinga, jo amb la poma. Aquí anirem posant totes les peles. Vigila, Tània, amb el ganivet. Sí, El ganivet és perillós, Vosaltres no el podreu fer servir, El no, ganivet. els ganivets els han de fer servir els adults. Ah, exacte. Hi ha alguns ganivets especials per nens, però no tenen molta punta Però i estan molt afilats. en aquest cas nosaltres necessitem aquest tipus de ganivet, I la Tània, que ràpida Oh! tallant la poma, No, espera, només la pelem, Mercè. Vinga, Per la mandarina no necessito ganivet. No, jo ara ja he pelat la pera, mireu, ja està la pera pelada. I ara la taronja. La taronja tampoc l'hem de pelar. No cal parar-la. La taronja només La la vaig a... deixem pel final, O la la tallo taronja? per la meitat. La tallo i ja la deixo preparada. Vinga, deixa-la val? preparada. Vinga. La tallo per la meitat, mireu. Ui, quant de suc. Mira, ja està la taronja preparada. La veieu? La deixaré aquí preparada. Mandarina, anem a posar aquí totes les fruites que tenim. La magrana, de fet, tampoc s'ha de pelar. Es talla per la meitat i es treu I surten els Els granets. granets. Vinga. A veure si està vermella, Anem a veure, obrir... Ui, sí. Traiem Quina bona uns pinta. quants granets? Vinga. Sí. Doncs ara ja el Ja ho següent tenim. pas. Segon pas. Ja tenim tota la fruita pelada, ara la farem a trossets, en Vinga. aquest bol. Segon pas, tota la fruita a trossets, excepte la taronja. Vinga. Fas tu la Jo la pera. Bé. Són trossets petits, Mercè? A mi la macedònia m'agrada fer-la a trossets petits. Vale. Trossets així. Anem a fer Sí, trossets? anem a Vinga. fer trossets. Trossets. Primer les poso més grans i ara ho tallaré a trossets petits. Esteu veient, que anem fent trossets petits. Uf, quina bona olor que fa aquesta fruita, Tània. M'entren unes ganes de menjar. Mercè, saps què és fruita de temporada? Sí, La pera, la poma, Sí. la magrana, la mandarina i la taronja són fruites de la temporada de tardor. quina casualitat, no? Jo crec que els nens i les nenes això també ho havien après l'altre dia. Sí, Com ho vam veure, això? Hem estat aprenent Amb el Novilletres, amb el no? Novilletres les Oh, fruites de temporada. Que bé. Mira, Ara són les que més hi ha a les fruiteries. sí. I per això hem aprofitat per agafar aquestes Un fruites trosset de poma. i fer aquesta macedònia que fa una oloreta. Vinga, pots posar si vols la mandarina. Començo amb la mandarina, vaig traient els grills. Sí. Jo és que aquesta pera era molt gran, Tània? Sí. Que bé. Que bé ens ho estem passant Els grills de la mandarina. de la mandarina. Seguim, ja estic Els acabant, grills de la mandarina, per fer una macedònia, també es poden tallar una miqueta per la meitat. Sí, els tallem. Treuen bastant de Quedaran suc. bé? Sí. Mireu. Així, més petits. Quina pinta. Tot es posa en aquest bol. Val. Vinga, fantàstic, ho tenim. Fixeu-vos. Heu Se m'ha vist? caigut una. Ui, quina oloreta. Posem magrana? La magrana. Vinga, una miqueta tu, una miqueta jo. Amb la cullera
cullera va bé. Vaig a treure aquest trosset d'aquí. Sí? A tu perquè, et va millor mira, fer-ho, Mercè. a mi em va millor treure aquesta part d'aquí. Val, vaig a fer-ho com la Sí, Mercè. treus aquesta part i després ja surten els granets. Mireu com cauen. Fantàstic. Van caient els granets, així. Tenim la cullera. O amb la cullera també. Jo ho faig amb el ganivet i tu amb la cullera. Vinga. També ho podeu fer amb els dits. Si teniu les mans netes, mireu, també ho podeu fer així. Mercè, jo m'he rentat les mans abans de fer la recepta. Jo I també, tu? mira, jo també, per això estic fent així. Abans de fer una recepta de cuina, sempre ens hem de netejar les mans. Mireu, amb els dits també ho podeu fer, si voleu. Si teniu les mans netes, recordeu. És més fàcil també amb les mans. Va, Ui, jo crec quin color més bonic, Tània. Està quedant aquí una macedònia de fruites de temporada. Vinga, la meva ja està tota. Ja està, aquesta també. Aquesta ho poso en el bol de les De les peles. Vinga, ja està. Molt bé, ja hem fet el segon pas. Hem tallat a trossets mandarina, pera, poma i la magrana. Tercer pas. Quin era el tercer pas, el recordeu? No l'hem dit. Doncs mireu, agafem la taronja, agafem l'expremador i què farem? Anem a esprémer. Exprema la taronja. taronja. Heu S'ha de fer una miqueta mica de força, Mireu, S'ha mireu. d'apretar una mica. Uf, la posarem tota, veritat, Tània, perquè hi hagi suquet. Sí. Ha d'haver suc, perquè quedi una macedònia, bastant bona. Jo crec que aquesta ja està. La poso aquí. Anem a la I ara segona. la segona. Doncs vinga, tornem a fer força, apretem, i ara veurem què surt. Estàs preparada, Tània? Sí. Doncs vinga, Comencem. Mercè, vols posar-ho dins d'un got? Tinc un got petit. A veure, Això et va bé? Mira, agafa un got. tinc un got petitet. A Tinc un veure. got petitet. Mireu, el podem posar aquí. Ara anem a passar-ho. Ui, mireu, sí que surt suc de taronja. Ostres! Tània, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Una Segon, taronja, mira el que ha sortit d'una taronja amb el tercer pas, que portem. tercer pas. Tercer pas. Esprema la fruita. Ai, esprema la taronja. taronja. La taronja. Anem al quart pas? Quart pas, què farem amb aquest suc de taronja? Vinga, penseu, A veure, què podem fer? Potser el podem posar L'afegim? amb la macedònia. Quart pas, afegir el suc de taronja a la fruita Molt bé. tallada a trossets. Uf, quina pinta té això, Tània. I ara amb una cullera, Cinquè el pas. cinquè pas seria remenar. Tota la nostra Tota la massa. macedònia la remenem perquè tots els ingredients es barregin. Clar, perquè els que queden a sota pugin a dalt, ho veieu? Per tant, cinquè pas, remenar tots els ingredients perquè quedin barrejats. Sí. I estan quedant barrejats, Podríem fer la macedònia amb altres fruites? Si són de temporada, sí. A mi m'agraden de temporada, però sí que és veritat que podríem afegir també d'altres fruites que us agraden molt a vosaltres, com per exemple el plàtan, el kiwi, què més? Nabius. Nabius. El que passa que nosaltres hem volgut fer-la amb fruites de temporada. Què us sembla? Jo crec que ja està, Tània? Ja està. I el sisè pas, Servir-la, servir-la. Doncs vinga, agafarem una per mi i l'altra got per la Mercè. dos gots Vinga, per la Mercè i per mi. i ara Cadascuna, agafarem i Posa. anirem servint, que és el sisè pas, no, Tània? sisè pas, Vinga. servir. Anem posant. No sabeu quina olor tan bona fa, aquesta macedònia de fruites. Vinga. I a part és de temporada, recorda, fruites de temporada, mireu. Mira, Ui, ui, aquí ha quedat una miqueta de suc que em posaré per sobre. sí, anem posant, anem posant. Hem d'omplir-lo, Fins a Perquè dalt? aquesta recepta era per dues persones, Sí. Aquesta recepta que hem fet. Però en podem fer més o en podem fer menys, depèn de les persones que siguem. Vinga. És una recepta força ràpida. Sí. Hem trigat uns 10 minuts. Sí. I té moltes vitamines, veritat, Tània? Sí, això està ple de vitamines. Molts nutrients pel cos. Mireu el resultat. Què us sembla? Ho provem? Ho provem? Vinga, ho provem. Perquè fa una olor. Una oloreta. Agafem la cullera. I ara, últim pas, tastar la nostra macedònia de fruites. Vinga, últim pas és el 7, Pas número 7. Tastar la nostra macedònia de fruites. Bon Bon profit! profit! Boníssima!
Deliciosa. Està boníssima. Voleu Us agradaria fer-ho vosaltres? fer aquesta macedònia vosaltres? Doncs prepareu-vos. Prepareu-vos. Que ve una sorpresa. Vinga. Adéu! Adéu, nens i